Si t'apassiona l'astronomia, ara tens El Universo. Primer vídeo i fascicle 495 pessetes, sense vídeo 100. La banca del futur és la banca de les persones. Per això avui Argentaria dona una resposta més humana als seus 5 milions de clients. Ha generat 525.000 milions de pessetes de beneficis bruts i haurà repartit més de 200.000 milions de pessetes en dividends. Així és Argentaria avui, un gran grup financer, i molt aviat tindrà una oportunitat única de participar-hi. Argentaria, valor de futur. Adéu. Fins demà. Avui juguem contra el Milan. El mirem a casa teva? Se m'ha espatllat el televisor. No hi fa res, ens n'anem a Milà a mirar-nos-el. Amb els preus d'Ibèria, agafaràs l'avió com aquell qui no vol la cosa. Ibèria, la teva primera companyia. Has demanat Baileys? Que me'n deixes tastar? Jo també vull tastar-lo. I a mi, que no me'l deixes tastar? Baileys, comparteix alguna cosa més. Un Baileys amb gel, sisplau. I de pressa. Si no vols passar per això, passa per Mides. La revisió Mides, sense demanar hora. Mides, sempre a punt. A veure si ho endevino. Baileys? Baileys, comparteix alguna cosa més. Naciones Celtas, un disco imprescindible. Li presentem un vehicle amb un dels motors més potents de la seva categoria. Ampli i confortable com el més gran dels turismes. Amb unes capacitats tot terreny llegendàries. I amb un interior acurat fins a l'últim detall, que el reconeix. És el Jeep Cherokee. No podia ser cap altre. La vista és el millor regal de la natura, però de vegades l'eficàcia en disminueix. Si t'hi trobes, proporciona als teus ulls vidres Zeiss i tornaràs a recuperar tota la qualitat de la teva vista. Exigeix vidres amb la marca de qualitat Zeiss a la teva òptica. Zeiss, els vidres de la Z. Bona nit. El portaveu de la Casa Blanca ha assegurat aquest vespre que Bill Clinton no s'ha plantejat de cap manera dimitir per l'escàndol en relació amb Monica Lewinsky. Clinton està tancat amb els membres més pròxims del seu equip i inaccessible als periodistes per planificar com fer front a la pèrdua de credibilitat que sembla augmentar per moments i poder presentar-se amb una posició més sòlida dimarts quan haurà de pronunciar el discurs sobre l'estat de la nació, la cita política més important de l'any. Pel que fa al procés legal, la jutge que havia d'interrogar avui Monica Lewinsky ha decidit ajornar la trobada. El govern central ha hagut de sortir avui en defensa del fiscal general de l'Estat, Jesús Cardenal, després que les dues principals associacions de fiscals n'han demanat la dimissió. La ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Gante, ha assegurat que no es creu les acusacions que han fet els fiscals en el sentit que Cardenal els va amenaçar de sancionar-los si criticaven el govern. La ministra ha donat per bona la versió de Jesús Cardenal, que en una roda de premsa ho ha negat tot i ha dit que no pensa dimitir. Aquest nou episodi agreuja la llarga crisi que arrossega la judicatura espanyola. El papa Joan Pau II ha celebrat avui la segona missa a Cuba. Ha estat a la ciutat de Guanamey i hi han assistit més de 100.000 persones. El Sant Pare ha dedicat l'homilia a la joventut cubana, però no ha fet cap crítica a l'embargament comercial dels Estats Units a Cuba, com estava previst en el text inicial que fonts de l'Església havien facilitat a la premsa. Aquesta nit està previst que el papa visiti el panteó del pare Félix Varela a l'aula magna de la Universitat de l'Havana, on s'entrevistarà amb una representació d'intel·lectuals cubans.
Els serveis de socors francesos han abandonat fins demà les tasques de rescat dels desapareguts en la llau dels Alps. L'últim balanç que s'ha fet parla de 12 morts i 5 desapareguts. La llau, que ha tingut lloc a prop de les Jorrers, als Alps francesos, ha agafat per sorpresa un grup de 32 excursionistes, la majoria adolescents, que feien trekking a la zona. Durant tota la tarda, una dotzena d'helicòpters, socorristes i equips especials han rastrejat la zona de la tragèdia sense esperances de trobar més gent viva. La clínica Roger de Palma de Mallorca ha recuperat l'ambient de normalitat després que aquesta tarda s'hi ha declarat un foc al soterrani. A hores d'ara, els pacients ja tornen a ser a les habitacions. El foc, que podria ser degut a un curtcircuit, ha obligat a evacuar més de la meitat dels malalts i treballadors del centre i no ha provocat cap víctima. Tan sols algunes persones han resultat intoxicades a causa de l'espès fum que desprenien les flames. Evitar tota mena de confiança ha estat el comentari unànime de tota la plantilla blaugrana després de saber que el Mèrida serà el pròxim rival en els quarts de final de la Copa del Rei. Van Gaal ha decidit, després de l'entrenament que s'ha fet aquesta tarda, que siguin els mateixos jugadors que van anar a València els que demà vagin cap a la Corunya. Només Luis Enrique, amb un fort mal de cap, ha estat absent de la sessió d'entrenament. Pel que fa al Deportivo, que en aquest moment té 5 jugadors amb grip, no ha demanat la suspensió del partit, com s'havia comentat al llarg de tot el dia. El Barça s'entrenarà demà a les instal·lacions del Depor a la Corunya. Acabem aquí. Ara la previsió del temps. I recordin que poden continuar pendents de l'actualitat a través dels butlletins de Catalunya Ràdio i Catalunya Informació. Gràcies per la seva atenció i que tinguin un molt bon cap de setmana. Repsol us ofereix el temps. Inestabilització aquest cap de setmana, atenció, amb una baixada de la cota de neu destacable. Demà dissabte, nuvolositat abundant, menys importants els núvols al Pirineu i possibilitat de neu a les comarques tarragonines en una cota al voltant dels 700 metres d'alçada, però esporàdicament inferior. Diumenge, encara més núvols, possibilitat de precipitacions, la cota de neu podria baixar fins i tot per sota dels 700 metres. Atenció, doncs, a la possibilitat de neu en zones poc habituals. Ambient fred durant tot el cap de setmana. Al País Valencià i les Illes Balears també aquest cap de setmana haurem de parlar d'un ambient que estarà marcat per la inestabilitat. La nuvolositat serà abundant tant al País Valencià com a les Balears amb precipitacions. Atenció també a la cota de neu al voltant dels 700-800 metres d'alçada. Possibilitat de nevades també aquesta pròxima nit en alguna zona de l'interior. I diumenge inseguretat en el temps, amb obertura d'algunes clarianes, però encara amb possibilitat de ruixats en qualsevol indret. Ambient també molt fred durant el cap de setmana en totes les zones. L'espai és l'última frontera de l'home, però l'arribarem a conquerir algun dia? Força de propulsió a tota màquina. És una acció d'atac. Blindatges de defensa. I podrem fer front a tots els reptes que això comporta? Si em vols matar, hauràs de venir a buscar-me. Star Trek 2, La còlera del Khan, il·lustra el col·loqui de Millennium. El dia de demà, l'espai serà un bon lloc per viure-hi? I si és així, com serà la vida allà dalt? Viure a l'espai. En parlarem aquest dissabte a Millennium amb un convidat d'excepció, el primer astronauta espanyol, Pedro Duque. Millennium, dissabte a la nit, al Canal 33. Per què les dones maltractades no deixen els seus marits? No ves salida y acabas creyéndote todo lo que te dice. Per què s'aplica tan poc el Codi Penal? Com és que molts dels que maltracten se'n surten tan bé? Yo voy a estar 3 días en la cárcel, pero tú de ahí del hoyo no sales más. Eso me lo ha dicho montones de veces. L'infern a casa. Aquest diumenge a 30 minuts.